Lumos Maxima. Hola, benvinguts a la meva prestatgeria, jo sóc Marta. Aquest és el vídeo del meu viatge temàtic de Harry Potter. Abans que tot, vull fer una aclaració. Faig aquest vídeo amb la intenció que no siga una experiència que jo vos conte i ja està, sinó que és una recomanació més d'aquest canal. Jo vaig fer aquest viatge perquè m'agrada moltíssim el món de Harry Potter, és visitar una ciutat a partir d'una història que has llegit, una pel·lícula, una sèrie de televisió, i està molt guai. Anterior, el viatge va sorgir perquè fa un any i mig uns amics i jo vam veure anunciat que anaven a vendre més entrades per a l'obra de teatre de Harry Potter and the Cursed Child. Dóna la casualitat que sí que aconseguirem 4 entrades, vaig anar jo i 3 amics. El primer dia va ser l'obra de teatre. L'obra de teatre són un total de quasi 5 hores, 5 hores i algo de teatre. Està dividit en 2 parts, igual que en el llibre, que és part 1 and part 2. La primera part nosaltres la teníem a les 2 i la segona part era a les 7:30. És una de les poques obres a la qual jo vaig anar havent-me llegit el guió que els mateixos actors han utilitzat. Experimentar una història llegint-la en una obra de teatre que vivint-la en una obra de teatre canvia un muntó, sobretot aquesta. Els efectes de l'obra de teatre foren impressionants. És a dir, jo quan m'estava llegint el llibre, per les acotacions que hi havia, estava pensant, uah, com ha de ser això en directe, com ho han de fer en l'escenari. I quan veies cada cosa que te quedaves flipant, o sigui, hi havia coses que no sabíem com les estaven fent. Dos de les coses que jo destacaria que m'impressionaren un muntó foren els dementors. Els dementors era super impressionant, és a dir, pareixien espectres de veritat negres que flotaven, és que s'apropaven al públic i pareixia que estigueren damunt de nosaltres. Era impressionant. I després, l'altra cosa que també estava super ben aconseguida era el Time Turner, li dones voltes i pots viatjar en el temps. És un dels objectes que té més protagonisme en aquesta història perquè J.K. Rowling és com que el recupera. Això, l'obra és espectacular, o sigui, els actors superbé. L'obra es representava en el Palace. El Palace és un teatre prou antic, era molt empinat, amb els seients superxicotets. Nosaltres estàvem dalt del tot, però es veia superbé. I era curiós perquè els seients tenien prismàtics per a llogar per £1 i nosaltres estàvem tan impressionats dels efectes que llogarem un prismàtic per a observar més de prop com estaven fent el que estaven fent. Sens dubte, el millor moment de tot el viatge va ser quan s'acaba l'obra i a una amiga de les que anaven nosaltres li digué tal, i si anem a la porta a veure si eixen els actors per a fer-se una foto en ells? Total, que de la porta comencen a eixir els actors del teatre. Se'ns havia ocorregut dur el llibre perquè teníem por de no entendre l'obra de teatre que estava en anglès i per això havíem dut el llibre, per a seguir l'obra un poquet, val? Ens signaren els llibres, es feren fotos amb nosaltres, superagraïts amb el públic, és a dir, va ser una passada, o sigui, no m'esperava que els actors foren així de propers. Per exemple, us vaig deixar així fotos amb Albus, amb Hermione, amb Ron, amb Moaning Myrtle, que és Myrtle la plorona, amb l'actor que va fer de Voldemort i de Snape. Va ser una passada i jo crec que va ser el millor moment de tot el viatge. No sabeu com està de guai llegir-se una obra de teatre en paper i després experimentar-la en directe. O sigui, és que és una experiència totalment diferent al cinema i és que canvia la història, o sigui, la veus de maneres diferents. Pel matí, el segon dia, anarem a la British Library. Resulta que aquest any és el 20 aniversari de la publicació de Harry Potter i la British Library ha fet una exposició de Harry Potter.
Aquest és el cartell de l'exposició. Estava super ben muntada, la decoració era perfecta i estava dividida en sales. Les sales eren les diferents matèries que es donen en Hogwarts. N'hi havia un munt de coses en aquella exposició, val? Primer, hi havia coses interactives. En la sala de pocions hi havia, per a que tu anaves tocant els ingredients i feres una poció. Després, també havien agafat llibres històrics. Feia també una correlació en la documentació que havia fet servir J.K. Rowling. Això per una banda, però és que també hi havia documents originals de l'escriptura de Harry Potter, de J.K. Rowling. I l'última sala hi havia com diferents edicions de llibres de Harry Potter mostrant això, que havia tingut tal impacte que s'havia traduït. Ens va fer molta il·lusió veure l'edició en català de Harry Potter. I també en eixir de l'exposició hi havia com una paret on la gent deixava missatges de què li havia paregut l'exposició o què pensava de Harry Potter. Nosaltres també escriguérem un missatge i el penjarem en aquella paret. No me'n recordo on m'he quedat. Anàrem directes a l'estació de trens que ens dugué a una parada de busos per anar als Harry Potter Studios de la Warner Bros. En l'autobús va ser graciós perquè tots els amics que anàvem s'havien proposat comprar-nos la bufanda de la nostra casa. Una amiga havia fet el test antic de Pottermore i com canviaren els algoritmes sí que és veritat que li ha passat a molta gent que li han eixit cases diferents i no sabia quina bufanda comprar-se perquè no sabia molt bé de quina casa era. I li farem el test en l'autobús. Arribarem, el hall ja era meravellós, el tour, per així dir-ho, dels estudis. Ens digueren que era unes 3 hores. Les 3 primeres sales sí que anaven amb un guia, però després les sales següents podies anar tu als llocs que vulgueres, estar el temps que vulgueres i per això se feia tan llarg. No se'n pot oblidar, més o menys a meitat del tour o de la visita hi havia com una cafeteria per a que descansàrem i estava molt guai perquè venien la Butterbeer, cervesa de mantequilla i òbviament se comprarem una per a tastar-la. També estava el Hogwarts Express de veritat, el tren, podies entrar, o sigui, el corredor era super estretet. En la botiga hi havia les llepolies originals de la pel·lícula. Estaven les granotes de xocolata. És esta d'ací. És super guai perquè és que és com si fos l'envoltori de veritat de la pel·lícula. Mira, a mi me va tocar Godric Gryffindor. Aquest és un escocès que és el fundador de Hogsmeade, que és el poble que hi ha al costat de Hogwarts, el poble màgic. Arribats a la botiga, he de dir que jo no només vaig comprar-me les granotes de xocolata, vaig comprar-me la bufanda, aquesta llibreta. La llibreta va ser dissenyada a posta per a la gravació de la pel·lícula. El tercer dia, pel matí, havíem contractat un tour, es diu Tour Muggle. Vos vaig a deixar en la caixa de descripció la pàgina web perquè és que és una passada, o sigui, a mi em va encantar perquè, clar, nosaltres fins ara havíem anat a exposicions de Harry Potter, però aquest tour era una visita per Londres, caminant per Londres,
però per llocs que havien o bé inspirat a J.K. Rowling en les seues novel·les, o bé inspirat als diferents directors de les pel·lícules a crear determinat decorat, o bé havien sigut llocs de gravació reals. Era una guia turística de veritat, o sigui, es notava que sabia mogolló de Londres, però estava molt guai perquè estava caracteritzada, és a dir, ella es va presentar com un membre de la família Black, que era Slytherin, duia una vareta, i no només sabia coses de Londres, si és que sabia un munt de coses del món de Harry Potter. Estava oberta a preguntes, és a dir, tu podies preguntar-li qualsevol cosa del món màgic, llocs per visitar. Era superamable la xica i la veritat és que ho va fer superbé, a mi me va encantar. Damunt estava molt ben preparat perquè el modus operandi era, ella ens duia una localització, paràvem, ens explicava, treia una carpeteta que duia amb fotografies de l'escena a la qual feia referència, t'ajudava a fer-te una idea de com era i de què és el que significava aquell lloc. Enmig de tot el món començàvem a cridar un encanteri o coses així i la gent ens mirava, però era guai. I estàvem en el tour i era graciós perquè, clar, com era el 20 aniversari, la guia de la visita ens deia, pues tal, podeu també anar a la British Library on hi ha una exposició de Harry Potter, i nosaltres estàvem comentant entre nosaltres així, rient-nos, tal, nosaltres ja ho hem fet tot, no sé què. El viatge en general ha sigut molt friki i ens va escoltar i aleshores ens pregunta, heu anat a la Mina Lima's House? I nosaltres se quedarem en plan, què és això? Es diu Mina Lima House, una exposició de disseny gràfic, d'art gràfic, és on s'exposava tota mena de dissenys que s'havien fet per a la gravació de les pel·lícules de Harry Potter. Tots els periòdics del profeta que ixen, les revistes, els llibres de Hogwarts, els llibres de Gilderoy Lockhart, estaven els decrets de Umbridge. També hi havia una part que era els dissenys que es fan per a la pel·lícula de Fantastic Beasts. Recreen absolutament l'època històrica en la que estan fets, en la que està succeint aquesta història de veritat. Per exemple, Fantastic Beasts és dels anys 20 de Nova York. Pues els cartells, la publicitat dels locals, tot està amb l'ambientació dels anys 20 de veritat. En definitiva, és una experiència diferent de viatjar i de visitar les coses. És molt bonic ser fan, és el que tu t'interesses per una història que no només te quedes en les pàgines llegint. I això, si vos ha agradat i podeu fer-ho, jo vos animo a que feu aquest tipus de viatges. Em pareix que és una experiència molt bonica i amb aquest vídeo acaba el mes de novembre Potterhead, que en un principi va començar amb motiu d'aquest viatge i no sé, a mi m'ha agradat molt. Espero que us hagi agradat i ens veiem en el pròxim vídeo. I només em queda una cosa a dir. No.